Escolta, hem dinat amb una borda super xula, molt bo. Sempre ho dic, però és que és veritat. Jo no sé com ho fan, aquest xiquet, l'Albert, com troba aquestes bordes, però és espectacular. Espectacular. Amb un bosc brutal, un paisatge brutal, una pista superxula, supermaca. Vale, si ells passen, jo també, que coño. Vamos ahí. Intentem seguir la seva traçada i ja està. Ui, Moñigas! Quina passada, tio. Al final és sortir de la teva zona de confort i creure que ho pots fer i llavors ho fas, perquè... Com mola això, tios, com mola l'off. I love this game! Sortir de dinar amb la panxa plena no és la millor manera de fer off, però, xiquet, el joc s'ho valia i no podia deixar d'aprofitar una jornada com aquesta. Vas a saber quan tornarem a tindre moto off d'aquest estil i val la pena. Uah! ¡Qué guapo, tío! Hòstia, com... Molt maca, tio! Veus, però sense fàgia, molt... Que guapo, tio! Carles? Molt bé! Crec, perquè amb l'Albert mai se sap. Hem acabat l'últim tram off. Ha sigut el postre d'una jornada brutal d'off-road. Hem arribat fins al Cap de l'Orri per un bosc xulíssim. Però molt bé, molt bé. Vist el que hem fet avui, el d'ara ha sigut no res. Resumint la jornada, el primer tram que hem fet, la ruta dels contrabandistes, ha sigut complicat perquè hi havia molta pedra suelta, hi havia molt de fang per les pluges del dia abans. No ha sigut fàcil, però ho hem superat tots bé. El segon plat fort del dia ha sigut el pic negre.
que no sabria dir-te si era més difícil o menys. Jo crec que igual. No hi havia tant de fang, això sí, però també tenia la seva complicació. De fet, allí he caigut. I després la pujada fins al pic de l'Orri ha sigut brutal. I a més hem anat amb un ritme lleuger, eren poques motos, li hem donat canya i hem xalat de lo lindo. O sigui que un 10, un 10.